La situació que hi ha a PortAventura és absolutament insuportable. Ho és per les condicions dels treballadors del parc i ho és del propi PortAventura i ho és encara més per les contractes que estan treballant dins del parc. És en aquest sentit que l'acció d'avui va encaminada sobretot a exigir a la direcció de PortAventura que acabi amb aquesta situació d'explotació. Volem obrir un procés de negociació perquè els treballadors de les contractes estiguin tots en les mateixes condicions, els que han passat de PortAventura i els que entren de nous. Volem acabar amb aquesta situació que genera la nova categoria professional de 670 euros. Aquesta és la realitat, s'ha obert una nova categoria de 670 euros. El que avui volem sobretot és demanar a la direcció de PortAventura negociació, entesa, possibilitats d'acord, que es conformin en guanyar, no cal que guanyin moltíssim. Aquest parc per nosaltres és molt important, però les condicions de treball de la gent i de l'entorn són molt importants. PortAventura, la direcció de PortAventura, ha de saber que tindrà 5 anys de conflictes si no s'assenta i busquem una solució que entenem que és possible. O sigui, això hem d'entendre, tindre molt clar, que és un problema del territori, de tots. O sigui, que entenguin que PortAventura és un exemple per tot el sector i, per tant, volem que siguem exemple de bones condicions, de bona regulació laboral, de condicions dignes. I, per tant, farem tot el que sigui necessari. Això és una batalla pel territori, és una batalla per la dignitat. No volem que una empresa de referència marqui els preus d'esclavatge a la resta del territori, no? Llavors, penso que és important aquest recolzament i, una altra vegada, el que diuen els companys, emplacem a l'empresa a negociar perquè, aviam, això acaba de començar i la cosa avui la fem d'aquesta manera, però un altre dia pot ser una altra.